Salutació cordial entre l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, i el president de la Generalitat, Artur Mas, minuts abans de la primera reunió conjunta de treball. La trobada, que s'ha fet a porta tancada, ha durat poc més d'una hora i s'hi han assolit diversos acords. Tots dos s'han compromès a impulsar, a partir del setembre, la connexió del tramvia per l'avinguda de la Diagonal. Com a equipament és una aposta de transport públic, però a més, quan ja hi ha dos trams de tramvia fets, és de sentit comú que aquests dos trams es puguin unir per després complementar-se amb tota la trama de l'autobús urbà, no? De la xarxa ortogonal que s'està implementant, etc. És un projecte que sempre ha estat sobre la taula i a partir d'aquí s'haurà de treballar i s'haurà de parlar de com fer-ho, quin és el traçat, quin és el calendari i quina és la viabilitat des d'un punt de vista i les possibilitats des d'un punt de vista de finançament d'aquesta obra, que no és menor. Un altre tema d'acord ha estat el de treballar per fer arribar la línia L9 del metro a la Marina i a la Zona Franca, uns dels barris més necessitats pel que fa a infraestructures. De la reunió també ha sortit el compromís de convocar al mes de setembre la comissió mixta entre les dues institucions per abordar tots aquests temes i en especial el retorn del deute de 55 milions d'euros del govern català al consistori. Per últim, continua la discrepància perquè la Generalitat traspassi a l'Ajuntament el 100% de la recaptació de la taxa turística, com reclama Colau.